Ja és hora de canviar el món, de no creure en res més que en mi i en tots els que m'han ajudat a arribar fins aquí. Estic en el món de l'escultura, pintura, disseny. Benvinguts al meu fons d'art, a la meva fundació, i si voleu, doncs jo us puc explicar des del món d'on vaig començar, amb el món de la ceràmica, fins avui, i farem diferents passos dintre la meva casa, el meu fons d'art i la meva història. Les enveges, hi ha tantes històries que et vull explicar, però no et puc parar fent camí. Benvinguts a Calabres. Benvinguts a la Fundació i Museu Abres. Per vosaltres. Fent camí. Aquesta és la zona d'escultura, de projectes, d'escultures que he fet. Hi ha la foto, per exemple, de l'escultura de Palamós, que és la primera que vaig fer, l'any 84. Aquí hi ha la de Pals, aquesta, doncs, 250 tones de formigó. Aquesta també més cap aquí, l'any 1993. Els pescadors de Palamós de bronze, el passeig del mar, i aquí, aquesta que tenim aquí, aquesta és la que vaig fer a Pamplona, que té uns 8 metres d'alt, és una de les més importants que he fet al nord d'Espanya, amb una particularitat que es diu la plaça de la Tramuntana, a davant de l'Irene Park. A part d'això, doncs aquesta sala, com vosaltres veieu, si aneu mirant, doncs hi ha diferents escultures, diferents projectes i diferents peces que he anat fent durant aquests anys, quasi uns 40 anys de feina. Fent camí, fent camí. Aquesta sala, doncs, és on tinc els quadros, la pintura última que he fet, les últimes obres i algunes de les últimes escultures en bronze. En aquest cas, doncs, bueno, aquesta és una de les col·leccions més antigues que he fet, que és la dedicada a Venècia. I aquí, doncs, el resto de quadros que hi ha són quadros que han sortit amb el glamour, art i gastronomia i amb diferents exposicions que he fet. A part d'això, doncs, són els que queden i normalment aquesta sala és una mica la història de lo que va quedant últimament, doncs, de diferents coses que he anat fent. I aquí, doncs, hi ha unes vitrines que expliquen, doncs, diferents anys, diferents... En aquest cas, aquí tinc una de les que m'estimo més de la col·lecció dels vents, que és la Tramuntana, que és la que m'ha donat sempre l'empenta, les ganes de crear i la força que he tingut fins ara gràcies a aquest vent que se'n diu Tramuntana. Jo sempre l'he vist com una dona. Els fruits que hi vaig plantar. Això, doncs, és un altre apartat que tinc de l'exposició. Aquí, doncs, hi ha diferents èpoques, diferents projectes, diferents dibuixos, diferents quadros. Des de l'any 72 que vaig començar fins avui, doncs, hi ha obra, pintura, ceràmica, i en aquest cas, doncs, aquí, per exemple, aquesta és de l'any del 1984, que és la Porta de l'Empordà. Aquesta porta, doncs, em va donar moltes idees per poder treballar i tirar endavant. Aquí, com veieu, doncs, dels meus començaments, aquest era jo, que m'ho agafava molt en sèrio, i encara estic treballant. Aquí era l'època del món de la ceràmica, jo estava treballant, devia tenir aquí, doncs, eren l'any 72, 72, 73, era l'època que vaig començar a fer alguna cosa, algun disseny, amb ceràmica. I d'aquí, doncs, ara passarem cap a l'altre costat, que hi ha diferents projectes, diferents peces que he fet en diferents èpoques, ceràmica, pintura sobre fusta, això és l'últim que estic fent, i anem vinguent cap aquí i us trobareu, doncs, amb els últims dissenys, les últimes pintures que he anat fent fins ara. Dintre d'aquestes vitrines hi ha també història i dissenys, dibuixos, i podreu anar gaudint d'aquests 40 anys de la meva vida si veniu a visitar el museu. L'últim que he fet són els llibres, aquest, el glamour, art i gastronomia de la Costa Brava. I Tomàs Vilà, com a artista igual que jo, hem fet, doncs, els dibuixos, hem fet els quadros, el que ambienta aquí, i després amb diferents personalitats que han visitat la Costa Brava. Lluís Molines ha fet l'escrit,
En Jordi Comas ha sigut un dels que ens ha apoyat més i al mateix temps tenim la gran sort de tenir unes receptes aquí d'unes cuineres que són tan interessants que és el que els agradava a cada un dels personatges del moment. En aquest cas tenim l'Adela Pagès, la Carmen Hospital, la Montse Roca, això en la segona edició. I la primera, unes altres grans cuineres com la Georgina Regàs, Núria Lledó i Montse Estruc. Tot això, a més, amb uns periodistes com ara, en Luis de l'Olmo, en Jordi Bosch, la Borgonesa Thyssen fent la presentació del glamour, i etcètera.